Bona nit. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa ha presentat la nova temporada. De gener a juny es podran veure a la nostra ciutat un total de 13 espectacles. Una programació plena de varietat i de qualitat per a tots els públics. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Demà es reobre la carretera de Rubí després de 9 mesos d'obres per reconvertir-la en un passeig accessible, segur i espaiós. Les línies 9 i 10 d'autobús recuperaran el seu itinerari habitual. Xavier Canyabate, reescollit director de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, creu que el campus terrassenc de la UPC creix per sobre de la resta de la Politècnica. Així ho ha declarat en una entrevista a Canal Terrassa Vallès. La Fundació del Gremi de Fabricants a Sabadell ja té consell assessor. Està format per 6 persones de reconegut prestigi, com els doctors en Economia, Guillem López Casasnovas i Miquel Puig, i l'exconseller Lluís Recoder. El nom propi de l'actualitat esportiva d'aquest dimarts és el de Quim Pauls. El tècnic agarenc ha estat nomenat aquesta tarda nou seleccionador espanyol d'hoquei patins, en substitució de Carlos Feriche. Serà la notícia destacada del bloc d'esports, on també parlarem d'una nova derrota, l'onzena del Sant Cristòbal, que s'enfonsa encara més en la classificació després de perdre 1-4 amb el Farners. El duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa tindrà també el seu protagonisme en un nou èxit de convocatòria d'aquesta prova organitzada pel Club Natació Terrassa. Emma Vilarassau, Ramon Madaula o Lluís Soler són només alguns dels noms propis que passaran per Terrassa amb la nova temporada del Centre d'Arts Escèniques. Una programació que presenta fins a 13 espectacles. D'aquests, 2 seran estrenes absolutes. La programació teatral del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa per al primer semestre de 2014 comptarà amb 13 espectacles, 2 d'ells estrena absoluta. Cabaret Petrificat, d'Escarlata Circus, i Els Eufòrics, de Marc Artigau i Pep Pla. Una vegada més es combinarà varietat i qualitat en les obres escollides, d'entre les que destaquen grans èxits de la cartellera barcelonina i 4 produccions pròpies, i és que Terrassa manté l'únic centre de producció teatral descentralitzat. I aquest detall, precisament, és el que ens permet realment tancar el cicle. Primer, l'aposta per la producció, per una sòlida indústria cultural, després la priorització de la producció pròpia al damunt de l'escenari per després introduir-la en el circuit nacional. Així, el principal es podran veure a Barcelona amb Míriam Iscle i Emma Vilarassau, un aire de família amb Francesc Orella i Ramon Madaula, i també Per un sí o per un no amb Lluís Soler i Xavier Boada. Al Teatre Alegria hi haurà propostes més atrevides i innovadores, com Ser d'un lugar, d'Ivan Morales, La banqueta, de Paco Mir, el monòleg de Toni Gomila, Acurà, i la faula sobre la civilització, Catàstrofe. També hi haurà espai per l'humor amb El pensador, de Barra Lliure, a la Sala Maria Plans, un homenatge a Feliu Formós a l'Alegria, una nova versió de l'Elixir, de Rosa Boladeres, i una proposta multicultural i pionera amb Endevina qui ve a sopar. Tot això amb el bon precedent d'ocupació de les sales terrassenques durant el 2013. El 90% d'ocupació, mentre hi ha molts teatres de Barcelona i de Madrid que han baixat un 34%, mantenir-se en aquest 90% és important. I crec que això aquí s'ha de felicitar el públic de Terrassa. D'altra banda, de gener a març continuarà la programació familiar organitzada per la xarxa al Teatre Principal. Canviem de tema, i és que les obres de la carretera de Rubí ja són a punt d'acabar. Després de 9 mesos, el vial recuperarà la normalitat aquest dimecres. Unes actuacions que han permès reurbanitzar el tram entre el carrer de Baldric i la carretera de Montcada. Aquest dimecres la carretera de Rubí recuperarà el pas de vehicles i de les línies d'autobús després de 9 mesos d'obres per la reurbanització del tram entre el carrer Baldric i la carretera de Montcada. Les línies 9 i 10 d'autobús recuperen el seu itinerari habitual. La línia 10 recupera el pas per la carretera de Rubí des del carrer Baldric en sentit ascendent i fins a la Cruïlla amb els carrers Topeta i la carretera de Montcada. La línia 9 també puja per la nova carretera, però gira en sentit oest pel carrer Navas de Tolosa. La principal novetat de la nova urbanització és el canvi de sentit dels carrers Prim, ara en sentit est, Vallparadís en sentit descendent i Escuder, ara d'accés a la carretera de Rubí.
Des del passat mes d'abril, la carretera de Rubí ha estat tancada al trànsit per reconvertir uns 600 metres de via en un passeig integrat a la ciutat, accessible, segur i espaiós. Per aconseguir-ho, s'ha disminuït l'amplada de la calçada fins a un únic sentit per la circulació, amb 30 noves places d'aparcament en una banda i un carril bici de doble sentit. També s'han separat les aigües fluvials de les residuals i s'han renovat les instal·lacions d'aigua, electricitat, telefonia, enllumenat públic i fibra òptica. També s'han posat 3 bateries de contenidors soterrats, nou mobiliari urbà i renovació de l'arbrat. Les obres han costat 1,2 milions d'euros. I Xavier Canyabate ha estat reescollit director de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. Canyabate ha parlat amb Canal Terrassa del bon moment que viu al campus de la nostra ciutat, un dels més importants, diu, de la UPC arreu de Catalunya. El campus terrassenc de la Politècnica creix per sobre de tots els altres d'aquesta universitat. Totes les xifres així ho indiquen: número d'estudiants, de titulacions, en recerca, en facturació. És un campus emergent que necessita més suport que altres que ja han arribat a un cert grau d'estancament. Així ho creu Xavier Canyabate, recentment reescollit director de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, que espera que el nou rector de la Politècnica, Enric Fossas, tingui la sensibilitat i la voluntat de promocionar el campus terrassenc. I per això necessitem que se'ns doni suport, que es doni suport pel bé del campus de Terrassa i pel bé de la pròpia universitat. El nivell actual, segons el reelegit director, és dels millors de la història recent del centre. Hem de ser conscients que hem d'oferir gran qualitat de servei als nostres estudiants, oferir moltes possibilitats a tot el personal que treballa amb nosaltres, tant PDI com PAS, és a dir, que tinguin oportunitats de desenvolupar-se personalment i acadèmicament i professionalment aquí. I hem d'intentar tenir una gran interacció amb tot el nostre entorn. Per continuar millorant la qualitat, cal potenciar el vincle entre la universitat i les empreses i també els contactes amb altres entitats, escoles, institucions i administracions. La recerca i la transferència de tecnologies beneficia totes les parts. Fallen les fonts de finançament tradicionals i cal explorar altres vies. Malgrat tot, Canyabate creu que les persones són sempre més importants que el pressupost. Einstein mateix, quan va fer les seves famoses teories de la realitat de l'efecte fotoelèctric, la va fer treballant en una oficina de correus. O sigui, no va necessitar un gran pressupost. Altres dades que indiquen el bon moment del campus terrassenc: el Centre de Recerca i Innovació Gaia s'ha ampliat 2 vegades des del 2008. L'any passat va facturar 10 milions d'euros, una xifra rècord. Més coses. La UGT ha celebrat avui una assemblea comarcal a Sabadell. La reunió arriba el dia abans de la manifestació convocada per aquest dimecres. Serà la primera d'un seguit de mobilitzacions que continuaran el proper mes de febrer. La Unió General de Treballadors exigeix al govern espanyol que canviï urgentment de polítiques i que no castigui més a les classes treballadores. La UGT del Vallès Occidental ha celebrat aquest dimarts al Parc Taulí de Sabadell una assemblea comarcal en presència del secretari general Josep Maria Álvarez. L'assemblea arriba el dia abans de la manifestació a Sabadell per reivindicar solucions laborals per l'economia de la comarca davant casos com els d'Alstom i Panrico. La secció sindical de la UGT al Vallès Occidental prepara també una tanda de mobilitzacions per la primera setmana de febrer. La reforma laboral, la reforma de les pensions i les possibles restriccions al dret a vaga són 3 exemples que el sindicat posa sobre l'actitud del govern espanyol contra els drets dels treballadors. Davant d'això, no descarta la convocatòria d'una nova vaga general pel 2014. Una bona part de la situació d'atur que tenim al nostre país és conseqüència d'aquesta reforma laboral. I per si fos poc, doncs, tenim davant un govern que no pensa en com solventar els problemes socials, no pensa en com donar sortida a la manca d'ocupació o a la manca de les persones en relació als serveis educatius, de salut, de polítiques socials, sinó bàsicament el que està pensant és en l'ordre públic. Josep Maria Álvarez celebra que ja hi hagi data i pregunta per la consulta i que els ciutadans puguin expressar democràticament com volen que sigui el seu país. Ara bé, deixa clar que la UGT no tindrà un pronunciament oficial sobre el sentit del vot i deixarà l'elecció a criteri individual de cada afiliat. Doncs com veiem, Comissions Obreres i la UGT han preparat un ampli calendari de mobilitzacions. Demà mateix s'ha convocat una manifestació a Sabadell. Els sindicats demanaran solucions per l'economia de la nostra comarca. Unes protestes que compten també amb el suport del Partit dels Socialistes de Catalunya al Vallès Oest.
El seu primer secretari, Amadeu Aguado, ha explicat que treballaran per tal d'aconseguir un pacte social i polític per potenciar la indústria de la comarca. Un sector que assegura passar per un moment molt complicat. Moltes empreses i també els seus treballadors a la comarca veuen amb incertesa el seu futur. El Senat ha aprovat avui l'avantprojecte de llei de la reforma de governs locals, una normativa que ha estat molt criticada per la majoria d'ajuntaments catalans. Ara, el text tornarà al Congrés dels Diputats per la seva aprovació definitiva. Les negociacions d'última hora no han fructificat i, finalment, la reforma local del govern central no incorporarà la garantia que no s'aplicarà a Catalunya. Com era d'esperar, l'avantprojecte ha passat avui el seu tràmit al Senat. El Partit Popular, impulsor de la llei, ha comptat amb els únics suports del PNB, que ha aconseguit que la norma no s'apliqui al País Basc, i d'Unió del Poble Navarrès. No ha estat possible, però, l'acord en Convergència i Unió, de manera que el text aprovat avui no preveu respecte a les competències de la Generalitat. Cuando alguien no entiende por qué se están haciendo las cosas que se están haciendo en Cataluña, esta es una explicación clarísima, clarísima de querer dejar al margen las instituciones de Cataluña, de querer dejar al margen el Parlament de Cataluña y de no respetar un estatuto como es el Estatuto de Cataluña. Els populars, en canvi, sí que han admès altres esmenes i han reconegut els casos singulars de l'Aragó, les Canàries i Navarra. El text tornarà ara al Congrés dels Diputats, on dijous s'aprovarà de forma definitiva. L'oposició considera que la llei és un atac contra la democràcia i l'autonomia municipal, ja que treu competències als ajuntaments per donar-les a les diputacions i governs autonòmics. Els expliquem ara que el Gremi de Fabricants de Sabadell crearà un consell assessor. L'organisme s'encarregarà de supervisar les actuacions de la seva fundació, tot plegat per tal de continuar treballant en la defensa del sector industrial. El Gremi de Fabricants de Sabadell fa un pas més en la defensa del sector industrial. La històrica institució, fundada fa 454 anys, ja va decidir fa una dècada obrir-se més enllà del seu àmbit d'actuació, un sector tèxtil en plena davallada, i potenciar la indústria en general. Aquesta voluntat ja es va fer visible l'any passat i ara fa un pas més dotant-se d'un conseller assessor que supervisi les actuacions de la Fundació. El conseller assessor està format per 6 persones de reconegut prestigi en diversos camps professionals. Entre elles, el doctor en Economia Guillem López Casasnovas, l'exconseller Lluís Recoder i l'exdirector de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, Miquel Puig. També el secretari general del Cercle d'Economia i els presidents de l'Institut d'Economia de Barcelona i de la Mútua Intercomarcal. Nosaltres estàvem focalitzats només en el tèxtil. Aleshores, des de partir del 2012, la Fundació va creure oportú obrir el ventall i dedicar-nos a la indústria, a potenciar la indústria en general. Per això creiem que és importantíssim tenir un consell assessor obert a diferents sectors, ja que nosaltres pensem que l'economia, al globalitzar-se, doncs val molt més poder treballar en tots els àmbits de l'economia. La Fundació del Gremi de Fabricants de Sabadell deixa clar que no és cap patronal i que no vol competir amb cap altra institució. El seu objectiu, diuen, és defensar la indústria com a sector i no tant les seves empreses. Aquesta fundació reivindica les formacions en enginyeries per tirar endavant el sector industrial davant l'auge creixent de les escoles de negocis. I un apunt de successos. Operació contra el blanqueig de diners a Terrassa. Des de les 8 d'aquest matí, diverses furgonetes de la Policia Nacional han encerclat l'edifici Torre de Mer. Un immoble situat al passeig de les Lletres número 13, a tocar de 22 de juliol. Segons algunes fonts, la policia hauria registrat una gestoria situada a l'edifici. El dispositiu forma part d'una operació en contra del blanqueig de diners procedents del narcotràfic. Un operatiu que continua obert. Segons la Policia Nacional, s'haurien fet 12 detencions a localitats com Terrassa, Sabadell, Barcelona o Rubí. Fora de Catalunya, també s'han fet detencions al País Valencià. L'operació, ordenada pel jutjat d'instrucció de Terrassa, es manté sota secret de sumari. I com sempre, temps ara per donar un cop d'ull al més destacat de la informació esportiva. Ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Bona nit. I avui em sembla que amb una bona notícia per l'esport terrassenc, perquè a partir d'ara tindrem
un altre terrassenc, en aquest cas Quim Paüls, al capdavant de la selecció espanyola d'hoquei patins. Sí, perquè hem tingut, a nivell, sempre parlem a nivell d'hoquei hierba, però a nivell d'hoquei patins, el Quim Paüls fins ara era el seleccionador sub-20, era el segon de Carlos Ferici, que es va acomiadar la setmana passada de la selecció absoluta, i ara el tècnic agarenc, molt reconegut pels seus èxits com a jugador i com a entrenador, serà el màxim responsable de la banqueta. El terrassenc tindrà el repte, com dèiem, de substituir Carlos Ferici, tota una institució a la banqueta de la selecció espanyola, i de motivar un grup de jugadors que ho han guanyat tot. Sens dubte, un càrrec de molta responsabilitat, tot i que Paüls compta amb un gran palmarès. Quim Paüls s'ha convertit en el nou seleccionador espanyol masculí d'hoquei patins. Així ho ha fet oficial aquest dimarts la Federació Espanyola de Patinatge. Aquest era l'únic càrrec que li faltava ocupar al tècnic agarenc en la seva dilatada trajectòria i amb el repte de substituir tota una institució en la banqueta de la selecció espanyola, Carlos Ferici, que va anunciar el seu comiat el passat dimecres. Amb Ferici, Espanya ha guanyat 5 campionats del món consecutius i 4 europeus seguits i no ha perdut cap partit des que va accedir al càrrec el 2005. El palmarès de Quim Paüls no es queda enrere. A més dels seus èxits com a jugador, com a entrenador i director tècnic del Futbol Club Barcelona, ha sumat 4 hoquei lligues, 2 lligues a Europa, 2 copes intercontinental, 2 de continentals, 2 del rei i una copa de les Serres, entre altres títols. Des de 2011 era el responsable de promoció de la Federació Espanyola i seleccionador nacional sub-20. Precisament, amb el combinat júnior ha aconseguit 2 subcampionats, un d'Europa i un altre de Mundial. Paüls, que també desenvoluparà el càrrec de director tècnic de la federació, haurà de configurar la resta de l'organigrama de la federació. Uns canvis que podrien repercutir en l'entrenador de l'equip femení de l'Esfèric, Guillem Pérez, segon del terrassenc a la banqueta de la selecció espanyola sub-20. Molt bé, perfecte, vineu-me cap aquí. En futbol, el Sant Cristòfol no ens porta bones notícies. 11a derrota pels parroquials, que diumenge van perdre 1-4 amb el Farners. Els de Paco Maestre s'enfonsen una mica més a la classificació. El Sant Cristòfol continua sense trobar la fórmula de sumar els punts necessaris que el treguin del pou de la classificació. Aquest diumenge els parroquials van sumar l'11a derrota de la temporada i davant d'un rival directe en la lluita per la permanència, el Farners, que es va imposar per 1-4. El conjunt de Paco Maestre va oferir de nou una pobra imatge, tot i que el partit va començar de la millor manera possible. Al quart d'hora, Néstor va finalitzar un bon contraatac del seu equip per col·locar l'1-0 al marcador. La lesió d'Arjona, 10 minuts més tard, va ser un seriós contratemps per als terrassencs, que a partir d'aquell moment van perdre el control de la pilota. El Farners es va començar a apropar perillosament a la porteria de Francis, fins que en el minut 38 va equilibrar el partit. Guitart, autor d'un hat-trick, va fer el seu primer gol en un gran xut des de la frontal de l'àrea, i 2 minuts abans del descans, Sola faria l'1-2 pels visitants. En el segon temps, no va haver-hi cap reacció del Sant Cristòfol, que va encaixar 2 gols més, obra de Guitart, el primer en el minut 65. Posteriorment va arribar l'expulsió d'Arnau, que encara va ensorrar qualsevol opció dels agarencs. El davanter del Farners completaria la seva gran actuació amb el quart gol en el minut 79. Con el 1-0 el teníamos bien dominado, aunque te empate tenemos que seguir trabajando porque la cosa iba bien y la situación estaba bien. Pero no ha llegado al segundo y ahí el equipo ya ha bajado los brazos, ha hundido y es un problema que tenemos psicológico. Estamos en una situación pues no es alarmante, ¿no? Pero bueno, quedan muchos puntos, ¿no? Por disputar. A 6 punts de la salvació, el proper diumenge el Sant Cristòfol torna a jugar a casa. El Granoller serà l'últim rival de 2013. No deixem l'àmbit del futbol perquè l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca signarà en les properes setmanes un conveni amb el Centre Mèdic Terrassa. Divendres hi va haver una primera trobada informativa amb l'assistència d'alguns dels presidents dels clubs associats, el regidor d'Esports, Alfredo Vega, així com el delegat a Terrassa de la Federació Catalana de Futbol, Albert Montull. En aquesta reunió, el doctor Gaspar Alomar va detallar algun dels punts d'aquest acord, entre ells l'assistència mèdica als lesionats amb la possibilitat de tramitar altes i baixes a la mutualitat de futbol, la instal·lació d'una unitat mòbil medicalitzada per a determinats esdeveniments esportius, així com la cessió de desfibriladors. Reforzamos lo que son los servicios médicos, nos
Ellos nos darán las altas y las bajas de mutualidad, nos harán todo el tema asistencial por medio de Federación Catalana y a más se está mirando conseguir una ambulancia para todos los equipos de la asociación, para aquí, para Tarrasa y para la comarca. La posibilidad que ya existe y que es que nos hagan llegar desfibriladores a todos los clubes que no tenemos desfibriladores, siempre que firmando un acuerdo club por club con el centro médico. Més coses. El duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, que organitza la natació, va ser un cop més tot un èxit de convocatòria. Més de 800 persones van participar en alguna de les dues modalitats en aquesta cinquena edició. Èxit de participació en el cinquè duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa que va organitzar el passat diumenge la secció de triatló del Club Natació Terrassa. Entre les dues modalitats, la xifra total d'inscrits va ser de 805. Al matí va arrencar amb la disputa de la cursa de muntanya on els participants havien de recórrer 10 quilòmetres. El circuit portava els corredors fins al cim de les Roques Blanques per baixar posteriorment per Corriols fins a la meta ubicada al barri de Can Roca. En l'apartat masculí, l'atleta júnior del natació Cicles Morenito, Jan Margarit, va imposar un fort ritme des del principi que li va permetre escapar-se en solitari. Margarit va passar per meta amb un temps de 38 minuts i 37 segons, seguit de Daniel Cazalla i Àlex Castells, tots dos sota el paraigües de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, que van ser segon i tercer respectivament. Carme Ballesteros va ser la guanyadora de la prova femenina. La garenca va fer un temps de 48 minuts i 23 segons. Van completar el podi Caral Riba, del triatló Terrassa Esports Cicles Trujillo, i Ada Carrasco, de la FEC. El duatló de muntanya va esdevenir un gran èxit de participació, ja que amb els seus 400 participants el converteixen en la prova més massiva d'aquesta especialitat arreu de l'Estat per segon any consecutiu. Ismael Ventura, del Montornès, va ser molt superior als seus rivals, aconseguint el triomf amb un temps d'una hora, 21 minuts i 5 segons. Albert Soleil, del TVX Club Triatló, i Xavier Madrona, del Lluçanès, van ser segon i tercer. Mercè Tossell, del Reus Ploms, va vèncer la prova per segon any consecutiu amb 1 hora, 44 minuts i 30 segons. Teresa Pons, del Distance La Salle, i Núria Lauco, del Granollers, la van acompanyar en el podi. Entre totes dues curses es van recollir 403 euros per la marató de TV3. No deixem l'àmbit de l'atletisme. El 26 de gener es correrà la mitja marató de Terrassa, però ja fa dies que s'estan organitzant alguns dels actes previs a aquesta cursa. Dissabte, el Centre Cultural va acollir la projecció de la pel·lícula d'Atlet, organitzada per l'associació esportiva Mitja Marató de Terrassa i l'AFNE, l'associació de famílies de nens i nenes d'Etiòpia. El film narra la vida de Bebe Bikila, la primera gran figura de l'atletisme africà i una de les grans referències mundials en les curses de fons, que va morir el 1973. Bikila s'ha recordat per guanyar la Marató de Roma corrent descalç. La pel·lícula està interpretada per Raselas Lakef, que va ser present a l'acte i que és també un dels dos directors d'aquesta producció etíop. Els beneficis recaptats en la venda d'entrades de la pel·lícula s'han destinat a un projecte de cooperació a Etiòpia a la localitat de Muketur. El 26 de gener, la mitja marató, i la setmana vinent, la Sant Silvestre de Terrassa. Òscar, per cert, ens han comunicat des de l'organització dos nous corredors d'aquests de nivell, a nivell català, en aquesta cursa per Sant Esteve, Meritxell Calduc, en categoria femenina, i Just Associats. Seran també dos dels corredors a tot el cartell que ja vam anunciar la setmana passada de corredors que també corren en aquesta cursa. I que, sens dubte, faran pujar el nivell de la prova. Segurament. Joan, moltíssimes gràcies i demà més. Demà més. Que vagi bé. Vinga. L'Associació Catalana de Residents Senegalesos té nova seu. Es tracta d'un local situat a la carretera de Castellà. Aquest dissabte s'ha fet la inauguració oficial amb la presència de l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. El nou local es coneix com a Sunuker, el temple sociocultural africà a Catalunya. Estarà obert de dimarts a diumenge, oferint menjars i activitats. A més, tindrà un espai de relació social.
i la coordinadora d'entitats de cultura andalusa Terrassa ha celebrat el sopar final de temporada. L'acte s'ha fet al Centro Andaluz Nueva Cartella i ha comptat amb l'assistència del regidor Pedro Domínguez. Es tracta d'una de les associacions més actives de la nostra ciutat i és que durant l'any organitza activitats com ara trobades rocieres, balls o cants tradicionals. També fa aportacions a les festes més assenyalades de Terrassa. Aquesta coordinadora està formada per un total d'11 entitats. No deixem l'àmbit cultural perquè els bastoners de Terrassa han actuat aquest cap de setmana a la Fira de Santa Llúcia. Tota una tradició a la nostra ciutat. Divendres ho va fer la colla de grans i diumenge les colles de petits i mitjans. El proper 5 de gener els bastoners també ballaran pel Vall de Reis. Amb ells arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.